L'espectacle que he vist més bo és un que precisament ara us el vaig més o menys a explicar. Jo no sé si és veritat, però m'ho han assegurat que per fi ja hi ha permís i es pot veure striptease. Què? Striptease? També sé que l'espectacle és del tot immillorable, doncs és i aquí ve lo bo, que el que el fa és un senyor. Oh! Ai, caram, si no és així, això no és pas un striptease. Doncs m'han dit que així no ho fan ni a París ni a Perpinyà. Surt i fa la figareta, dip a esquerra, dip a dreta, i quan ningú se n'ha donat ja s'ha tret, yeah, la dignitat. Remena força estona mentre es fa la papallona, a poc a poc, lentament, va i es treu, què? El sentiment. Ah. Ai, caram, si no és així, això no és pas un striptease. Doncs m'han dit que així no ho fan ni a París ni a Perpinyà. Jocs de llum i de música, dret al públic, de mans pica, i amb dos passes informals es desprèn dels ideals. Finalment, per despedida, mentre es baixen la cortina, saludant a tots cantons, vai, es baixa els pantalons. Ai, caram, si no és així, això no és pas un striptease. Doncs m'han dit que així no ho fan ni a París ni a Perpinyà. Ai, caram, si no és així,